Mabrian Technologies va néixer fa 6 anys a Menorca, compta també amb seu a Barcelona i enguany facturarà l'entorn d'un milió i mig d'euros. Entre els seus clients hi ha des dels ministeris de turisme de Tailàndia i Costa Rica, a Lloret de Mar, la Costa d'Alacant o l'Agència Balear de Turisme i la Fundació Foment de Turisme de Menorca. La seva feina dona resposta a les limitacions que tenen eines tradicionals com les enquestes o les estadístiques. El que fem és complementar tot això amb un univers immens de dades que s'actualitza diàriament i a més té perspectiva a futur, que els dona un coneixement sense precedents del que està passant avui en dia i el que pot passar. Dades que van des de les cerques i reserves de vols a xifres de despesa amb targeta de crèdit o comentaris i valoracions a xarxes socials i portals de serveis turístics. Fins i tot amb l'Ajuntament de Lloret ja analitzen com es mouen els turistes gràcies a l'ús que fan del mòbil. Un seguiment de tendències que, per exemple, indica que a Balears augmenta l'interès pel turisme gastronòmic, de cultura i de natura, situació que es correspon amb el creixement d'hotels d'interior i agroturismes. Per tal que petits i mitjans hotels puguin beneficiar-se també de la intel·ligència turística, els responsables de Mabrian els proposen una participació cooperativa i ja fan feina amb l'Associació Hotelera de Menorca. Els hotels que tinguin els mateixos interessos, amb els mateixos nitxes de mercat i mercats d'origen, fer-los una capacitat d'activació d'aquestes dades per promoció principal, principalment per anar a impactar el turista que els interessa en el moment adient al mercat d'origen. Estem llançant ara i estem parlant amb associacions hoteleres com Asome. Un projecte denominat Smart Demand que ja podria començar a funcionar de cara a l'hivern.